per què no podem altra cosa que no li sabem traure suc a les nostres coses. I jo trobo que si no ho detinguem nosaltres, qui té que vindre? Del Mansa? No, és de casa. Les carnestoltes ja han passat, però a les nostres terres es cantaven les xirigotes, igual que a Cai, Cai en què es canten les carnestoltes, les xirigotes. M'abuela m'encantava una de la comarca de la Costera, que és d'un poble molt menudet, no és de la Costera, és de la Ribera. El que passa és que parlen com en la Costera, es noto i la porto, perquè a la Ribera diuen taronxa i no té suc, taronjo té més substància. I bueno, pues, és un poble que es diu Sellent, i n'hi ha una dita popular que diu que el milagre de Sellent, el sol fora i ploguent. Carnestoltes 15 voltes, Pasqua de mes a mes, Nadal de cada 15 dies i Quaresma no tornes més. Senyor rector, senyor rector, conte la dona, així la tinc, així la tinc, que no està bona. Què li farem pa medicina? Un tros de pa, un tros de pa i una sardina. Entre pa i foradat i caixet de paquet per a tapar-li el forat al retor de Sallent, al retor de Sallent, al retor de Sallent, entre pa i foradat i caixet de paquet. Senyor rector, senyor rector, conte la dona, així la tinc, així la tinc, que no està bona. Què li farem pa medicina? Un tros de pa, un tros de pa i una sardina. Entre pa i foradat i caixet de paquet per a tapar-li el forat al retor de Sallent, al retor de Sallent, al retor de Sallent, entre pa i foradat i caixet de paquet. Sorial, i allí li dijeron, aquí no queremos ningún animal. Y entonces el cerdo contestó, aquí hay diputados que son más cerdos que yo. Això s'ha dit tota la vida. Moltes gràcies. De risa. Este me'l canta la tia Tere. Ahir vaig estar parlant amb ella que em va felicitar. La vaig tindre una hora. Xarra més que tomaca. Moltes vegades està parlant de mi i diu, Pepe, mira si parla que estic hasta suar. Agarra-me suar de por. És una passa. Bueno, i és d'un home que tenia un alberboquer, en castellà em pensé que es diu albergueque, era un alberguequero a la puerta de casa, i els amics volien fotre-li els albercocs. Li van fer un ninot, bueno, no vos el conté, vos el cante i veureu el que li va passar. I vos el cante com la tia Tere. Ah, també tinc que dir una coseta, que gràcies a les dones s'han pogut conservar totes aquestes cançons, perquè la tia Tere conta, diu, en el mes de juliol, o en el mes d'agost, a tisonar raïm, o als alls secs, a les 3 de la vesprà, diu, els amos volia que cantaren, perquè alguna, el que feia el testament, s'adormia, no? I els amos, o els amos també van fer alguna cosa de bé. Encara que no fa molt, però tira bo. Romans de l'albergueque. Imagineu si el tinguera que cantar en castellà. Era un senyoret allà en l'horta, per regal de sa casa un albercoquer, doble d'albercocs, xicotes madures d'algun bros, per fora una feta, càrrega portava l'escopeta, molt ben preparada, per si algú s'acostava, cuidar-li el cap. Els amics que s'enteren de falsa manya, un ninó li preparen de roba i palla, molt ben preparat, i li el deixen en l'obre penjat, pa que es menetjarà. La tia Tere quan el canta diu, i el fulano de llum el devisarà, el fulano que el veu amarga el pas i li diu, sota un altre, què fas? Millor sóc endur. Si no vols que el fora del cul, millor deshonrat. Si no vols que
fot un tir i als seus peus li va caure aquell pernil. Ell que se'l va veure al moment de la noia a córrer. Quan arriba a casa, sa muller li diu, xico, què el passa? Fas cara de groc, qui ara acaba de fer un amor? En l'albergoquer, el pillastre s'ompli al celler de la fruita bona que guardava per la meua dona i el gran interès. Vindrà la ronda tant de l'alcalde, més el port en lligat, i adormirà la presó tancada. I dient... Una xica de Llaurí, una xica de Llaurí, una xica de Llaurí.